Sí, del pal. Era dels que ensenyen. Ho vaig dir? Sí, amb un... Sí, amb un puro. Anna, amb un... Amb aquests, oi? Sí, els que ensenyen amb el puro. Ara, els que paren... Jordi, la presentació no la fem llançada, eh? Ens parem, fem el nostre llançament, seguim... Sí, aquests no porten tabals tradicionals. Veus com sona diferent?